gràcies. Vale, jo començo amb les mesures penals alternatives, doncs. Vale, per començar, vam mirar quina era la ràtio a Tarragona, bueno, a tots els territoris. Llavors, partíem, vale, com s'ha... recordo una mica quins eren els penats amb els que treballem, perquè ja fa molt que ho he dit, vale, amb els penats de causa de base, treballem amb causa de base final de 2010. Vale, els penats que eren a Tarragona treballàvem amb 1.055 casos, a Lleida amb 883 i a Girona amb 547. O sigui que, com veiem, realment a Tarragona hi havia molts més casos que era el que preocupava. Però vam dir, vale, això transportem on quina és la relació amb la seva població del territori. I quan vam fer aquest càlcul se'n vam donar compte que Tarragona no era qui tenia la problemàtica, sinó que el que sortia més desempenat quan feies la relació de penats amb causa base 2010 i relació amb la seva població territorial era Lleida. Vale. Sent Lleida el territori que presentava una proporció de la població encausada més elevada. Vale? Per tant, el 2 per mil de la seva població tenia una causa base. A diferència de Girona, que era la que tenia una ràtio inferior, vale? Que com podem veure és del 0,7 per cada mil habitants. Vale? Tarragona, en aquest cas, tot i que partia de més penats en relació a la seva població territorial, està entre els dos. Vale, perquè fa a l'activitat delictiva i el perfil dels penals, destacaria tres aspectes clau. Vale, per començar, vale, dels delictes contra les persones, vale, tot i que hem dit que Tarragona presentava moltes més persones amb causa base, com es pot veure amb el delicte contra les persones, les tres, pel que fa al BIDO, tots tres territoris presenten pràcticament amb nombres absoluts la mateixa proporció de gent. A Girona hi ha 251, a Lleida 241 i a Tarragona 216. Per tant, en nombres absoluts, pràcticament pel que fa a aquest tipus de delicte, eren els mateixos casos. Llavors, una segona dada que per comentar, vale, eren delictes de trànsit. En els delictes de trànsit sí que tant Lleida com Tarragona poden destacar sobretot Tarragona, que tenia 763 casos i el qual representava un 72% dels seus casos. Veiem que aquí Girona realment ja no tenia problemàtica, estava en les 194. I després, la tercera dada a comentar és que si ens fixem en el total de casos i la distribució de quin és el perfil de penats de l'activitat delictiva tot Tarragona, es pot veure com Tarragona realment seria la que presenta menys delictes si no tinguéssim en compte els de trànsit. De contra la llibertat ni té més pocs que la resta, de Tarragona també, ai, de contra les persones també presenta menys que la resta dels dos, de contra la propietat també, de drogues igual. O sigui, que si no tinguéssim en compte aquest problema que es tenia en trànsit a Tarragona, no haguéssim tingut potser tants penats com els que es veien aquí, que és el que presentava tanta problemàtica de 1.055 penats. Vale, pel que fa a la imposició i l'execució de les penes, llavors, clar, tenint això en compte, tenint present això, llavors podríem dir que aquí a Tarragona no presentaria només una problemàtica que per les dades socioeconòmiques que abans han explicat, aquestes dades no podrien explicar per si soles aquesta diferència entre els territoris, perquè aquí realment Tarragona és la que surt més desemparada, però no en la resta de delictes, només en un molt concret. Per tant, les dades socioeconòmiques que s'ha vist tan agreujat, no?, el territori, en menors sí que podien explicar moltes de les circumstàncies, però en adults no, perquè si no, no hi hagués hagut aquesta diferència. La diferència s'hauria de notar amb tots els tipus de delictes i no és així. Llavors, ara sí, pel que fa a la imposició i l'execució de les penes, aquí ja es veu com hi ha més coses que podrien explicar aquesta diferència. Per començar, el que crida molt l'atenció és que hi ha només Tarragona i Lleida per la diversitat de mesures que es poden aplicar en sentència. A Lleida i Tarragona pràcticament el 90% s'apliquen treballs en benefici de la comunitat, cosa que està molt relacionada amb el delicte pel que s'apliquen, que són els vials, sobretot venen en pena directa de TBCs. Després,
El que crida atención también es los programas formativos. Tan sols un 7% a Lleida y un 6,2% de Tarragona se aplica en programas formativos. Y si recordeu, en valores absolutos ya habían los mateixos delictes contra las personas. Por lo tanto, no es només que no se aplique el programa formativo, sino que sent que ya había las mateixes personas penades per conductas contra las personas, tan sols aquesta proporció s'aplica en programa formatiu. Per tant, aquí podríem dir que no s'està adaptant de la millor manera la mesura imposada des del jutjat. I després, la última dada és que si es mira tota l'aplicació que hi ha a Girona, realment sí que continua sent la TVC el programa que és més aplicat, però ja reparteix més el tipus de mesures que s'apliquen. Vale? El programa formatiu després s'aplica amb un 35, el tractament amb un 8 i les mesures de seguretat amb un 5, amb 8. Però és que a Lleida, a Tarragona, per exemple, és un 0,5 la mesura de tractament i les mesures de seguretat són un 3,3. O sigui que realment hi ha molta diferència en quant a la diversificació de les mesures que s'apliquen en uns territoris i en uns altres. Vale. Vale, després ja, en quant a la reincidència, amb tot això, realment és Tarragona, és el que surt més desemparat i és el que presenta més reincidència i Girona és el que presenta menys reincidència i podria estar molt vinculat tant al tipus de delicte com a la mesura que s'aplica en aquesta. Passo la paraula al Josep Maria. Bueno, molt bones. No, està bé. Bé, si les diferències en el tema de mesures penals alternatives en adults no eren o no donaven resposta a les dades socioeconòmiques, llavors vam intentar buscar una mica a veure quina era la diferent forma d'actuar o de treballar de cada una dels territoris a l'hora d'imposar les mesures penals alternatives. Vam arribar a quatre conclusions a través d'unes enquestes i unes entrevistes en profunditat. Vam arribar a una sèrie de conclusions. La primera conclusió, que podeu veure aquí, les praxis decisionals de les audiències provincials i de les fiscalies. El que vam detectar és que com interpreten les mateixes audiències o les mateixes fiscalies de cada un dels tres territoris, com interpreten les mesures penals alternatives, com s'han d'aplicar, acabaven determinant o condicionant els diferents actors, ja siguin advocats, ja siguin jutges, ja siguin els mateixos delegats. A nivell d'exemple, una mica, l'Audiència Provincial de Tarragona, a través de les entrevistes, de les enquestes, a través de les dades quantitatives, detectem que interpreta les mesures penals alternatives des d'una forma molt proactiva. Significa que ell sempre tendeix més a aplicar mesures penals alternatives i, per tant, no és que ho faci la mateixa Fiscalia o l'Audiència Provincial, és que els mateixos jutges ja actuen d'aquesta forma, els acaben condicionant. Prefereixen les mesures penals alternatives abans de les penes privatives de llibertat. Per tant, s'interpreta com una alternativa a l'ingrés de centre penitenciari. Què ens fa això, d'alguna forma? Per una banda, no diguem ni que és bo ni que és dolent, no és positiu ni és negatiu. Simplement, és veritat que el Servei de Mesures Penals Alternatives de Tarragona té una major entrada de mesures penals, sobretot durant aquests anys. Una altra de les polítiques que ens identifiquem és l'alta política del tema de la substitució de penes, que actualment des de l'any 2015 ja s'ha modificat el Codi Penal, però fins llavors el que trobem a Tarragona són altes penes de treballs en benefici de la comunitat de gran nombre de jornades, deguda a aquesta idea de no portar penes de privatives de llibertat i en tot cas l'última opció que era la substitució de penes. Això és el que ens donaven en aquestes dades de col·lapse, sobretot amb temes vials. Un altre exemple que teníem, l'Audiència de Lleida, per exemple, trobàvem que no substituïen, no tenien la política de no substituir penes majors de 180 jornades, 180 o 200 jornades. Clar, no és el mateix en quan tu tens un servei de mesures penals alternatives que està executant penes molt altes de jornades, de TVCs, i altres com Lleida, en el qual ja no es permetia aquest tipus de substitució. Una altra de les polítiques que se'ns van parlar des de la mateixa Audiència de Lleida era no segones oportunitats. Quan un tenia una de les mesures, una mesura substituïda de presó, o optava pel penat per la substitució o per la suspensió. No se li deixava una segona opció
passava en l'Audiència de Tarragona o en la demarcació de Tarragona, que després de la suspensió, en cas d'incompliment, s'intentava tornar a fer una suspensió davant d'aquesta política sempre més proactiva de les mesures penals alternatives. Finalment, l'Audiència de Girona també aquesta major flexibilitat i sensibilitat davant de les demandes i una relació una mica estreta amb la Fiscalia. Aquí vam voler, nosaltres de les entrevistes en profunditat que vam poder fer, vam fer dos presidents d'audiència, però també vam voler fer la fiscal de Girona, justament perquè sabíem, la dada que us explicava la meva companya ara mateix, d'aquests delictes de vial, no sé si us heu fixat, és una cosa, la dada és molt significativa, perquè està quasi triplicant o quadriplicant els de Girona. Llavors vam detectar que des de la Fiscalia de Girona, ja des d'abans del 2010, estaven fent una nova, bueno, treballaven els temes dels delictes viaris no imposant multa i treballs en benefici de la comunitat, sinó simplement una de les dues, o bé multa o bé treballs en benefici de la comunitat. Això s'executa, el Codi Penal fa la reforma a partir del 2010 i tots la resta de territoris ho fem, però ja portem aquest acumulat. És l'única explicació, és l'explicació més clara que ens estava dient perquè Girona tenia un nivell, unes dades de delictes viaris molt més baixa i per tant no col·lapsava el servei com sí que passava a Tarragona. Una altra de les conclusions que arribem és que intervé molt en aquestes dades de penats el nivell i la qualitat de la coordinació, sobretot entre imposició, entre els serveis que estan en imposició i els de l'execució. En aquest sentit trobem dos territoris, com són Lleida i Tarragona, on el nivell de coordinació no és molt alt, inclús se'ns diu, ostres, s'haurien de buscar formes que hi hagi aquesta coordinació. Ara parlaré de quina coordinació m'especificaré una mica més. I Girona justament ens trobem una bona pràctica, també de la mateixa Fiscalia, que també d'alguna forma explicava aquesta major diversificació de penes imposades. Ens trobem una Fiscalia que intenta coordinar-se amb el servei de delegats, amb el servei de mesures penals alternatives, i alhora intenta coordinar-se també amb els jutges o a l'hora de fer la demanda en els judicis. El que trobem és que intenten individualitzar la pena, intenten entendre que si hi ha persones que són usuàries dintre del servei, que no s'imposin sempre les mateixes mesures o que es tinguin en compte sempre una mica més els antecedents o el fet dels coneixements que es tenen d'aquell penat. Per tant, en aquest cas sí que trobem dos territoris que actuen amb una menor coordinació, que serien Lleida i Tarragona, i un que actua ja feia anys, des del 2008 o 2007, en aquesta bona pràctica de coordinació, que al final és el que ens estava explicant d'alguna forma el perquè d'aquelles dades. Finalment, detectem dos diferències més. Una és que vam passar una sèrie de qüestionaris als juristes, advocats, delegats, i vam detectar, per una banda, que la pena, la mesura penal alternativa que més coneixement es té, sembla que vagi a dir una cosa molt rara, però evidentment, la que més coneixement es té és la que més s'aplica. El que detectàvem és que Tarragona i Lleida tenien un coneixement molt ampli, o autoconeixement, això és l'autopercepció que ells tenen, un coneixement de treballs en benefici de la comunitat superior a les altres mesures penals alternatives, i justament el que trobem és una aplicació de TBC molt més alta que les altres mesures penals alternatives. En el cas de Lleida, justament inclús l'autopercepció del coneixement és la que ells mateixos, els juristes de Lleida, ells tenen l'autopercepció que tenen un coneixement molt més baix que la resta de territoris sobre les MPAs, no només quin tipus d'MPA, sinó com s'apliquen i quina evolució tenien. Finalment, la percepció del potencial, aquesta percepció del potencial de les mesures de penals alternatives. És molt curiós en aquest cas, perquè ens trobem una Girona on els juristes... És la diferència més significativa de la pregunta aquesta, del qüestionari. Trobem que a Girona, justament tots els juristes ens diuen, consideren el TBC no com una de les penes més... o no la consideren molt punitiva. Justament el contrari de Lleida, on la consideren molt punitiva, això és l'autopercepció. I Tarragona, on teníem una mica meitat i meitat. Va molt lligat a com s'entenen les mesures penals alternatives. Veiem uns juristes de Girona, en general, que interpreten les mesures penals alternatives en general molt menys punitivament que en altres territoris. I aquestes són per nosaltres les quatre diferències que en el fons ens donen una explicació al perquè d'aquelles dades que anàvem trobant. Una, sobretot el tema de viari,
Estem parlant de la coordinació i estem parlant de fer una bona pràctica o executar un tipus de decisió que va prendre la Fiscalia en un cert moment i per tant va netejar o no va col·lapsar el servei. I per l'altra, la coordinació que es tenen entre els imposició i execució. A modo de resum, més enllà d'explicar les diferències que tenen els territoris, perquè la pregunta que ens fèiem una mica originalment era quines eren les singularitats de Tarragona, ens va portar més, perquè el fet de fer un anàlisi comparatiu dels tres territoris ens va comportar una mica més. Llavors, ens va sortir una idea general, no direm res de nou, però sí que és interessant, i que ens parlava que en cas de no diversificar les penes, no s'adequa la pena a les necessitats o al perfil social o personal del penat. Aquesta mesura inadequada no ens garantitza un correcte compliment de la mesura. Això és en general en tots els tres territoris i per tant identificàvem la no individualització de la pena com un dels majors condicionants de la reincidència. Trobem Tarragona, abans ha sortit les dades, com el territori amb la reincidència una mica més elevada, però trobàvem Lleida amb la reincidència de delictes violents més alta, justament probablement per la no aplicació d'aquest tipus de mesures penals alternatives. Finalment, detectàvem el temps de latència. El temps de latència ja no entre la comissió del delicte i el judici, sinó entre la sentència i l'execució de la pena. La de Tarragona, simplement pel col·lapse de penats que hi havia i de casos, el temps de latència és la més rellevant i per tant això també dificulta el format d'execució. Finalment, vam també fer una sèrie de propostes en relació a les conclusions que hem extret. Tenim tres tipus de propostes, una de circulació i intercanvi d'informació, unes altres propostes de coordinació i l'últimament de coneixement, de creació de coneixement. Van molt lligades justament a les quatre grans conclusions que detectàvem a nivell més qualitatiu. La circulació i intercanvi d'informació, ens hem donat compte que tota aquesta informació que nosaltres hem extret, els mateixos actors que nosaltres hem entrevistat no tenen aquesta informació i creiem que és suficientment rellevant. Si diem, o aquestes són les conclusions que ha arribat al nostre estudi, que és la mateixa forma de treballar de l'entitat, del Departament de Justícia, dels jutjats, la que acaba podent condicionant la forma que es treballa les mesures penals alternatives, el número de penats que tenim, quin tipus de penats, quin tipus de delictes, quin tipus de mesures penals, seria molt interessant que aquesta informació la tinguessin també els mateixos actors, perquè entenguin que quan s'interpreta d'una forma o es treballa d'una forma acaba tenint una sèrie de repercussions. Seria molt interessant que les audiències sapiguessin, i aquí el que demanàvem era això, aquest retorn de tota aquesta informació que nosaltres hem tret. Les audiències haurien de saber que quan actuen d'una forma o d'una altra, no vol dir ni negativa ni positivament, pot tenir repercussions a nivell més quantitatiu. Finalment, també ens hem donat compte que els mateixos delegats o el sistema que està dintre de l'execució de mesures penals alternatives han tingut poc coneixement també, o han tingut cert desconeixement o desinformació en certes temes més que tenen lloc en la imposició. M'explico. Quan nosaltres estem parlant, per exemple, de diversificació de mesures penals alternatives, veiem com s'executaven molts treballs en benefici de la comunitat. Ja vam tindre un dia un debat en aquest sentit. Des del 2010 ja es podien modificar, es podien fer treballs en benefici de la comunitat amb contingut. No trobem dades de treballs en benefici de la comunitat amb contingut terapèutic fins al 2013, probablement. O sigui, estem 3 anys on els delegats no tenen un coneixement prou ampli per poder executar aquest tipus de mesures. A nivell de coordinació, era evident que la mateixa bona pràctica que estaven duent a terme a Girona, la Fiscalia, era extrapolable, probablement s'ha de contextualitzar, probablement es pot millorar molt, però és evident que el sistema, els jutges, haurien de tindre tot aquest coneixement del penat justament amb aquest objectiu d'individualitzar millor la pena. Un altre, i aquest potser és molt difícil de fer, però era senzill de veure, és que nosaltres, els delegats, tenim accés al sistema SIG, un sistema informàtic juvenil, tenim accés a totes les dades de totes les executòries del penat. El que no s'entén és que els mateixos jutjats no tinguin accés a això i per tant puguin saber una mica tot l'historial de la persona. Per tant, demanàvem facilitar l'accés dels jutges i fiscals a la base de dades.
I per últim, ens ha costat molt trobar, aquí en l'àmbit del coneixement, ens ha costat molt trobar taules que ens parlés de tipologia delictiva, mesura penal imposada, reincidència. O sigui, quin és el delicte, quina és la mesura penal que s'ha imposat i quina és la reincidència en aquesta relació. Llavors, creiem que es necessiten estudis i taules en aquest sentit i, finalment, creiem que l'estudi el que sí que ha aportat en el nostre Comú de Justícia Juvenil és que, més enllà de les dades quantitatives, el fet de fer estudis qualitatius, el fet de fer investigació qualitativa, entrevistes, al final és el que t'acaben donant les respostes de tot. Llavors, enfocava en la necessitat de fer aquest tipus més d'estudi qualitatiu per entendre una mica quina és la situació. Doncs... fins aquí. Merci.